la lluna. Avui me n'ha anat primaveral amb un vestit blau cel netet i clar i m'he calçat els peus d'arena. Na. I l'he posat al fil de pensament un amet i l'he llançat ben lluny i m'he pujat al veler xicotet d'allà, ben lluny. Na. Tacatam, tacatam. Na. I m'has passat tan natural per la voreta del mar i m'he quedat estàtua de sal. El dia som